Humans és un projecte que vol ajuntar la defensa jurídica de persones amb l'assessorament a entitats, col·lectius o associacions que treballin per l'economia solidària. Una gestoria especialitzada en economia solidària al Camp de Tarragona, sobretot tenint en compte que hi ha molts projectes que estan naixent arrel de l'Ateneu Cooperatiu o fora d'aquest, però sobretot arrel de l'Ateneu Cooperatiu. Un dels valors seria la democràcia entesa com a la possibilitat de democratitzar les decisions econòmiques o les decisions a nivell laboral de les cooperatives, de les iniciatives d'economia solidària, no? Que volem fugir d'un model en el que simplement siguem gestors que fan totes les tasques però no informen a les cooperatives o a les iniciatives d'economia solidària de tot allò que fan, perquè creiem que és important que en siguin conscients, no? Que siguin conscients dels seus resultats, que siguin conscients de les decisions que s'han de prendre en cada moment i fins i tot que s'apoderin a nivell de saber com funcionen les declaracions que s'han de presentar. Puguem relacionar-nos d'alguna forma amb aquelles iniciatives del territori que porten més temps funcionant, no? Que segurament ells tenen moltes pràctiques o molts coneixements arrelats de modes de funcionament, etc., que poden ser útils per a aquelles iniciatives que estem naixent i que fins i tot també nosaltres, com a iniciatives que estem naixent, podem aportar una mica de continguts nous. Penso realment que a nivell de creixement i de que el projecte funcioni, el fet de treballar cooperativament vol dir que tots els implicats s'implicaran en el projecte, se'l creuran, se'l faran seu i t'ajudaran uns als altres, ens ajudem a fer-los créixer tant dintre de la mateixa cooperativa com quan t'interrelaciones amb altres cooperatives del teu entorn.